Quant pagaríeu pel darrer peix de la mà? És la pregunta que avui s'ha plantejat a la subhasta figurada que s'ha celebrat al Mercat de l'Olivà de Palma. Un muntatge amb el qual l'Organització Fons Mundial per la Natura ha volgut denunciar la sobreexplotació que pateixen més del 90% de les poblacions de la Mediterrània. Adverteixen que els recursos pesquers es troben en risc i incideixen que els consumidors tenen un paper cabdal per avançar cap a un consum sostenible de peix i de marisc.